Terrassa amplia el calendari de curses populars de la ciutat amb la celebració de la primera edició de la Sant Silvestre, prova que es correrà per Sant Esteve el dia 26 a les 11 del matí. Aquest dimarts s'ha fet la presentació oficial amb l'assistència d'autoritats, patrocinadors i alguns dels millors atletes catalans que hi prendran part. Ja tenen dorsals els marroquins Mohamed Ben Barka, Ousmane Ibatami, Omar Oxfi, Samara Itbochaman i Abderrahman Ait Hamouj en categoria masculina, així com Fatima Lawaja i Oufa Amani en femenina. No hi serà, però, el gran referent de l'atletisme garenc, Jaume Leiva, que està lesionat. L'organització espera arribar als 1.500 participants amb el desig de consolidar aquesta cursa a Terrassa en un nou esclat de l'atletisme popular. Nosaltres pensàvem que aquí a Terrassa, necessitàvem també una cursa molt emblemàtica. I ara volem intentar una aventura esportiva i molt maca com la ciutat de Terrassa. Terrassa és una ciutat que podria ser, en l'ordre numèric de ciutats d'Espanya, pues, ocupar entre les 10 primeres d'Espanya. No? Per nosaltres també és un gran reconeixement a la potencialitat esportiva, no només olímpica, que jo a vegades m'agrada dir, sinó també aquesta potencialitat esportiva de base que té aquesta ciutat. Les curses populars són un fenomen social de gran importància a la nostra societat. La ciutat de Terrassa és un exemple de com s'organitzen i creixen aquests esdeveniments. Aquí, entre la Unió Atlètica Terrassa i el Club Atlètic Barcelonès, està garantida una perfecta organització. L'objectiu és que una entitat de la ciutat, amb l'assessorament del Club Atlètic Barcelonès, sigui l'encarregada d'organitzar-la l'any vinent per la nit del 31 de desembre, com es fa en d'altres ciutats com Sant Cugat, Barcelona, Madrid o São Paulo. La Sant Silvestre de Terrassa, que tindrà també la seva vessant infantil, consta de 5 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca. Fins al 22 de desembre les inscripcions es poden fer via online a través del web de la cursa. El preu és de 14 euros si es té xip groc o 16 si se n'acaba llogant un de l'organització. El dia de la cursa hi haurà un punt de recollida d'aliments que es distribuiran a Creu Roja.